De la multitud de balls tradicionals valencians, la dansa és el més comú al llarg de tot l'antic regne de València i cada vegada es balla més. Els components del grup El Forcat, un dels veterans de la ciutat de València, donen alguns consells per animar-se amb aquesta tradició. Una bona dansa comença per triar unes bones sabates, millor si no són noves, consell de veterana. Yo hice en agosto 68 años, o espardeñes o los zapatos de tacón, que siempre, claro, nuevos, pero no, los haces al poco tiempo ya están usados. El pas més fàcil és este, el pla. Es comença en la cama dreta de cadascú dels balladors, darrere, i se van alternant les passades. Passa esquerra, passa dreta. I això és el que se repeteix fins que la música canvia. Música i ritme, el de les postisses. El nuc darrere i ho enganxes en la part de davant. Ben apretadet per a que la postissa estigui oberteta. La mà esquerra portarem el ritme i la mà dreta és la que mos repica. Per dansar s'entén el ball de moda que ballaven els nostres avantpassats. Sempre se basem en el segle XVIII. És diguem-ne, el sentiment del poble valencià i cada poble té el seu localisme i la seva forma de ballar. Tenim ara moltíssima afició, cada vegada n'hi ha més falles que ens nutreixen a nosaltres de balladors. Però fins que no està un any ballant entre nosaltres i fent-se el nostre estil, no pot eixir a escena. La dificultat és que normalment són més dones que homes. Què és el que passa? Que als xics els toca ballar totes les peces. Tot és animar-se per tal de mantindre la dansa entre les nostres tradicions.